esteu a punt d'endinsar-vos en la història i la memòria femenina de Cal Trepat. Es tracta de l'obra Dones a Cal Trepat, ara i sempre, realitzada per les alumnes de la Universitat de Lleida. L'obra consisteix en un seguit de visualitzacions amb el qual, amb el vostre mòbil, tindrem que anar-lo descarregant i us tindreu que anar fixant en el punt on està marcat per poder veure les visualitzacions d'aquestes alumnes. Les visualitzacions estan repartides al llarg de tota la fàbrica, amb punts marcats, com us he comentat abans, i se'ns parlarà de les memòries de les dones que van treballar-hi i van tindre relació aquí a Cal Trepat. També descobrireu els projectes de les dones actuals que treballen, col·laboren i participen a Cal Trepat. L'objectiu del projecte és posar valor al paper de les dones que van treballar abans i comparar-ho amb les que ho fan avui en dia amb projectes més creatius i més artístics. Heu de pensar que la fàbrica va estar oberta 75 anys i durant aquests 75 anys només 11 dones van treballar aquí a la fàbrica. La fàbrica majoritàriament era treball masculí amb un treball mecànic i rutinari.